Bé, anem a explicar el procés per fer les multiplicacions. Si volem multiplicar 46 per 5, el que haurem de fer és començar a multiplicar el 5 per les unitats. És a dir, multiplicar 5 per 6. El que hem de fer és anar a la taula del 5 i anar buscant quin és el que dona 5 per 6. 5 per 0 és 0, 5 per 1 5, 5 per 2 10, 5 per 3 15, 5 per 4 20, 5 per 5 25 i 5 per 6 30. Què fem amb el 30? Si el resultat de multiplicar 6 per 5, el 0 el col·locarem a les unitats, a la columna de les unitats, i el 3 ho posarem per sumar en el resultat de la columna de les desenes. Ja hem multiplicat les unitats, ara ens queda multiplicar el 5 per les desenes. Llavors multiplicarem 5 per 4. Doncs com abans, anem a la taula del 5 a veure quin és el que dona 5 per 4. 5 per 0, 0, 5 per 1, 5, 5 per 2, 10, 5 per 3, 15 i 5 per 4, 20. Què fem amb el 20? El 20 seria el resultat de multiplicar 5 per 4, i el 20 el que hem de fer ara és sumar-li el 3 que abans havíem agafat del resultat de multiplicar les unitats. 20 més 3 són 23, i ara el que toca és el 3, el posarem a la columna de les desenes, i el 2 el posarem a continuació, a la columna de les centenes. Ja tenim el resultat de multiplicar 46 per 5. 46 per 5, 230. 46 multiplicat per 5 és igual a 230. Els termes de la multiplicació són els dos que multipliquem, el 46 seria un dels factors, el 5 que també multipliquem seria també un factor, i el resultat li diem producte. Molt bé, espero que us hagi ajudat. No us oblideu de visitar el blog de tercer a l'Escola Sant Josep, el blog de quart i la pàgina web de l'escola. Moltes gràcies.